pensem que amb l'experiència que tenim de l'any passat, en què durant el curs hi va haver-hi bastanta gent que ens va demanar per poder-se incorporar a les escoles bressol i que no els hi van poder els donar resposta, entenem que això, aquesta dinàmica es mantindrà i per tant tot l'equip de govern ho hem analitzat i hem decidit conjuntament de que valia la pena de prendre aquesta decisió. Per tant, la notícia s'explica ràpid, però jo crec que la seva transcendència tots vosaltres en sou plenament conscients. Dos motius que ens han fet prendre aquesta decisió és precisament perquè a nivell de ciutat la inscripció aquest any ha estat considerablement més alta que l'any passat. En aquestes dates, en tancament de preinscripció, el 15 teníem 155 preinscrits, aquest any en tenim 194. Ja sé, com molt bé diu l'alcalde, que havíem posat el límit a 209, no hi hem arribat, però sí que aquest augment ha estat considerable i per tant ha estat un dels motius que ens ha fet prendre aquesta decisió. A nivell de Sant Miquel, en principi només tenim inscripció per fer un grup i per tant començarem, tot i que en l'oferta havíem plantejat fer dos grups, començarem amb un, però també és cert que al llarg de l'estiu i el setembre doncs, tradicionalment arriben inscripcions noves que ens fa pensar que o bé acabarem de completar aquest grup que començarem o que si n'hi ha suficients doncs ens podem plantejar fer els dos. Això ja veurem una mica com va l'evolució. També hi ha altres llars d'infants que en aquests moments no poden absorbir tota la demanda que tenen, sobretot la llar pública de la Generalitat de Sant Roc, per tant, igual dels que hi ha allà inscrits i no podran entrar, alguns podria ser que fessin opció Sant Miquel, i per tant en aquesta línia ens sembla que assegurem com a mínim tenir una línia completa a Sant Miquel per començar. En principi l'oferta era una de P1 i una de P2, en aquests moments tenim inscripcions en els dos nivells, per tant la idea és atendre les demandes que tenim i per tant començaríem amb un grup mixte d'un dos anys, que sabeu que la ràtio d'un P1 és de 13, P2 és un 20, el mixte doncs és un entremig. Podem inquivir fins a 17-18 nens en aquestes edats i fer un grup mixte per començar a tirar endavant la llar. Hi haurà una remodelació de les llars, perquè en alguna d'elles, com bé van dir, doncs, oferirem una línia menys, més que res per problemes d'espai, perquè era una llar molt massificada. I després segurament hi haurà d'haver alguna contractació d'una educadora nova per Sant Miquel. Però bueno, hem d'acabar de veure els números com els tanquem i veure com gestionem aquesta demanda i donem els recursos que calguin per fer-hi front. En tot cas, ho plantejarem exactament igual com les altres llars d'infants, doncs que són l'educadora que toca per grup, més o directora, més o educadora de suport en funció de les hores que facin opció a les famílies d'anar a la llar, perquè sabeu que poden fer opció només de matí, de tot el dia, de matí tarda, en funció de com ho tanquem, doncs acabarem de concretar-ho.